El recinte portuari de València ha anat enriquint-se a través dels temps amb una sèrie d'edificis que han conformat la seva imatge singular, entre ells els Tiglados, l'edifici del Rellotge, i també el far, l'antic far, que se va inaugurar l'any 1930 per guiar els vaixells en la nit i donar-los també l'entrada al nostre port. La seva estructura vertical en pedra, rematada per una altra estructura metàl·lica que protegia la llanterna, era el remat d'un camí que s'iniciava on començava l'Escollera. Era un conjunt que formava un passeig molt apreciat per als valencians, que podien d'una part contemplar la mar oberta, en aquest espectacle sempre encisador de la mar, i de l'altra, tot el llarg del moll de Llobera, dels vaixells carregant i descarregant mercancies. El camí de l'Escollera acabava en les instal·lacions dels pràctics i en un altre establiment molt conegut com la Cueva del Mero. A partir d'aquest punt començava el pròpiament dit Camí del Far, que tenia dues parts ben diferenciades. La que mirava al nord era un mur llis, alt, que protegia els efectes dels temporals de llevant i de gregal, tan temuts, junt al que era el passeig de l'Escollera. En aquest camí del Paretó hi havia una sèrie d'escales que permetien l'accés a la part inferior del passeig, conegut com revolta, d'aigües més tranquil·les, des d'on es podia contemplar la Xità i els vivers de Clòtxines, i allí a la llunyania la platja del Saler, fins i tot la muntanya de Cullera. El far constituïa el final d'aquell camí, des d'allí on podia contemplar la immensitat de la mar oberta. Però qui millor es pot introduir a la història del far és la catedràtica d'Història de l'Art Immaculada Aguilar, autora d'una interessant monografia sobre els fars a la Comunitat Valenciana. Los faros siempre son como un referente del patrimonio técnico y del patrimonio cultural. En concreto, el Faro de Valencia es un faro que nace en torno a la construcción del puerto. No fue el primero, simplemente fue el último cuando se acabó el dique del norte y por lo tanto se daba por finalizado las grandes infraestructuras del siglo XX en el puerto de Valencia. Es un faro que mantiene mucha historia, es un referente del puerto, es un referente para el navegante y un referente para toda la sociedad valenciana. Como tal referente de la población y además testigo de la actividad portuaria en el siglo XX, ¿qué crees tú que se debería hacer con el faro? Yo creo que ahora lo que tocaría es darle ese valor que tiene técnico y cultural y acercarlo a la ciudad. Les necessàries obres d'ampliació del Port de València per tal d'adaptar-lo als nous requisits tant de la navegació com del transport de mercaderies feu emmudir l'antic far en l'estiu del 2015, sent substituït per un altre modern tant en quant a la seva estructura com en les seues tecnologies, que l'ha fet mereixedor d'un premi internacional a la innovació en la categoria d'infraestructures. Aquell vell far ara dorm silenciós, engolit per les necessàries obres d'infraestructures i mimetitzats entre dipòsits, grues i contenidors. Cal celebrar la decisió de l'Autoritat Portuària de València de traslladar l'antic far a un lloc més pròxim a la ciutadania, on pugui donar testimoni del que ha estat la València marítima del segle XX, a més de donar la benvinguda als nombrosos visitants que s'acosten a conèixer la València marinera.